El meu clínic és un servei online adreçat als pacients de l'Hospital Clínic amb número d'història clínica actiu. Per donar-se d'alta, haurà d'accedir a través de qualsevol dispositiu, mòbil, tauleta o ordinador. Entrant al web de l'Hospital Clínic i prement el botó «El meu clínic», que trobarà a la part superior dreta de la pantalla. Haurà d'introduir el seu número d'historial clínic, el seu DNI, el correu electrònic i establir una contrasenya. Un cop completat el registre, rebrà un correu electrònic per fer la confirmació. A continuació, caldrà activar l'accés de forma presencial a qualsevol punt administratiu de l'hospital, a la seu Villarroel, a l'edifici central, al carrer Villarroel 170, al centre d'extraccions, carrer Còrsega 194, a l'edifici de consultes externes, carrer Rosselló 161, al centre de salut mental adults, carrer Rosselló 140, o a la seu maternitat, carrer Sabino de Arana. Un cop tingui l'accés activat, podrà disposar de la informació següent: les cites, les properes cites i les de l'últim mes, el pla de medicació, accés al seu pla de medicació personalitzat, els informes d'alta, informes assistencials emesos pels professionals del clínic, els informes de proves diagnòstiques, resultat de proves realitzades a l'hospital, analítiques, proves d'imatge. Les dades personals són les dades que l'hospital disposa de vostè. Es pot accedir a l'espai del meu clínic en català, castellà o anglès. Aquest espai és un espai segur per a tots els pacients de l'Hospital Clínic de Barcelona i que compleix tots els requisits de protecció de dades. Ens mou la teva salut.